El mòdul docent permet fer online tasques pròpies del professorat, com per exemple gestionar faltes d'assistència o qualificacions, de manera sincronitzada en Itaca i en la web Família. Permet treballar online utilitzant no sols l'ordinador, sinó altres dispositius com a telèfons mòbils o tauletes, sempre que es dispose de connexió a internet. No es tracta d'una aplicació que es puga descarregar, sinó d'una web. L'adreça per accedir és https://docent.edu.gba.es. Una vegada ja en la pantalla d'inici del login del mòdul docents, qüestions que he de tindre en compte abans d'accedir. Podrem seleccionar l'idioma en el qual volem accedir, això sempre abans d'accedir a l'aplicació, perquè una vegada ja dins no ens serà possible canviar-ho. Una altra qüestió serà el tema dels usuaris i contrasenyes. Sempre que tinguin un usuari i contrasenya, que són els mateixos que utilitzem per accedir a Itaca si són membres de l'equip directiu d'un centre o el que ens hagin assignat com a docents. En principi, qualsevol docent d'un centre públic i d'un centre concertat que se li hagi permès l'accés per part del director titular del centre podrà accedir i utilitzar l'aplicació. Si tenim problemes perquè no ens recordem de la contrasenya o volem canviar-la, tenim disponibles aquestes dues opcions en la pantalla d'inici. En qualsevol cas, disposem d'una ajuda per si tenim qualsevol tipus de problema d'aquest tipus. Una volta hagin introduït el nostre document i contrasenya, accedirem a l'aplicació. El mòdul docent té un disseny web tipus responsive o adaptatiu, de manera que la vista s'adapta a distints tipus de dispositius, ordinadors, mòbils, tauletes tàctils. Polsant sobre el botó de configuració de l'usuari, podrà canviar el tipus de vista. Per defecte, vista mòbil o vista de sobretaula. Polsem reiniciar per a que surti a efecte els canvis. Continuant a les opcions de l'esquerra de la pantalla, ens trobem a l'opció Centre, que ens permetrà sempre tornar a la pantalla d'inici de l'aplicació. L'opció Safata d'informes, que podrem consultar-la si hem anat a imprimir algun dels informes disponibles en l'aplicació. També podrem accedir a l'ajuda per a consultar el manual d'ajuda al mòdul docent. I per últim, l'opció de desconnectar i eixir correctament de l'aplicació. Quant a la part central de la pantalla, observem un bloc de totes les opcions que tenim disponibles per a cadascun dels centres que siguin usuaris. La majoria dels usuaris únicament treballaran en un sol centre, per tant, només veuran un bloc corresponent al centre on treballen. Polsant sobre aquesta opció, podrem comprovar les dades del centre. En el supòsit que l'usuari o usuària treballara de manera itinerant en més d'un centre, visualitzaria un altre bloc idèntic a aquest, corresponent als altres centres amb les mateixes funcionalitats. En accedir a la vista mòbil o tauleta, les opcions que anteriorment hem vist que apareixien en la vista de sobretaula o escritori a l'esquerra, ara apareixeran en la part superior de la pantalla, distribuïts d'una forma diferent. Les funcionalitats són les mateixes, només canvia la seva ubicació. En aquest cas, per accedir a cadascuna de les opcions, es realitzarà de manera tàctil. Tornant a la vista de sobretaula o escritori, ens centrarem en les opcions de menú que tenim en el centre de la pantalla. Començarem per l'horari de sessió. En seleccionar aquesta opció, trobarem en ordre descendent, començant per el dia de connexió, és a dir, per el dia d'avui, les sessions que el docent tinga en el seu horari i a continuació es mostraran els 4 dies lectius anteriors, mostrant-se un total de 5 dies laborals. També podem utilitzar el calendari escolar. I si seleccionem qualsevol altra setmana del curs, podrem consultar polsant sobre qualsevol dia de la setmana. La visualització en aquest cas serà dels dies lectius d'aquella setmana, en ordre invers al descrit anteriorment, és a dir, començant des del dilluns fins al divendres.
En seleccionar cadascuna de les sessions, podrem triar entre tasques diàries, enviar una comunicació de tipus agenda o enviar una comunicació a l'alumne o al seu representant legal. Començarem per les tasques diàries. Una vegada dins d'aquesta opció, visualitzarem el llistat de l'alumnat que ha sigut assignat en aquesta sessió en funció dels desdoblaments que s'hagin realitzat en el grup o en funció de qualsevol altra circumstància. Per a cada alumne podrem marcar si ha faltat a classe o si ha arribat en retard o si les faltes o retards han sigut justificades. A més, també podrem seleccionar entre els diferents tipus de comportament que apareixen ací. Si es desitja, podrem seleccionar més d'una d'aquestes opcions. I guardem. A més de tot això, si el docent impartirà classe en una sessió cofinanciada pel Fons Social Europeu, podríem marcar que la classe ha sigut impartida per el professor titular. Per accedir a les dades personals de l'alumne o alumna, podem polsar sobre l'avatar de cadascun d'ells. Podem així consultar les seues dades, a més de les dades de contacte dels seus progenitors o tutors legals. També podem accedir a les dades del propi alumne o alumna des de l'opció de sessions de l'alumne. Des d'aquesta opció veurem totes les sessions per a l'alumne i dia seleccionat. Tenim l'opció de visualitzar només les marcades o totes elles. A través d'aquesta opció també podrem posar faltes a totes les sessions d'un mateix dia i justificar-les alhora si fora el cas. Tornant a tasques diàries, sobre un mateix dia, polsant ací, podrem passar a la següent sessió i, d'aquesta forma, retornar a la sessió anterior sense la necessitat d'eixir d'aquesta opció de menú. En el supòsit que algun dels alumnes tingui alguna assignatura o mòdul convalidat, exempt, etc., ens mostrarà un símbol verd que ens informarà d'aquesta singularitat del contingut. En posicionar-nos sobre aquesta opció ens informarà de la singularitat del contingut corresponent. També, en el cas de que l'alumne o alumna estiguera participant en una activitat extraescolar, es mostrarà un triangle roig sobre l'avatar de l'alumne. En posicionar-nos sobre aquest triangle i polsant sobre ell, ens informarà de l'activitat en la qual està participant l'alumne. Dins d'horari de sessió, també seleccionant qualsevol sessió, podem enviar una comunicació de tipus agenda que es mostraran en la web família. Aquestes comunicacions arribaran a tots els alumnes pertanyents a la sessió i no podran ser respostes. Així podem veure també les comunicacions que estan previstes per a ser enviades i podem enviar una nova comunicació. Per això caldria establir una data d'execució, que sempre seria a futur, introduir un assumpte i un missatge. I a continuació, enviar. També, polsant sobre l'opció de comunicacions, abans de continuar, comentar que podem veure aquelles comunicacions que hem rebut des de la web família, en aquest cas no n'hi ha cap, i les comunicacions que hem enviat nosaltres. Per enviar una nova comunicació, podríem enviar una comunicació o bé a tota l'agrupació o a un conjunt d'alumnes, seleccionant aquesta opció. Podríem seleccionar a un sol alumne o a un conjunt d'alumnes. Introduir un assumpte, com hem comentat abans, i un text en el missatge.
i a continuació enviar. Una qüestió a tindre en compte i que a continuació explicarem més detingudament és que tant des de l'opció de les comunicacions, des de l'agenda escolar, així com les comunicacions des de l'apartat comunicació, es poden afegir al cos del missatge enllaços o hipervincles a pàgines web. Com hem comentat, en el cos del missatge de les comunicacions que es poden gestionar en mòdul docent des de les opcions agenda escolar i comunicacions, a més del text corresponent, també es poden enviar enllaços a pàgines web amb protocol HTTP i HTTPS, com per exemple enllaços de qualsevol pàgina web, enllaços de vídeos de canals com YouTube, Vimeo, Live Video, o compartir documents que tinguin guardats en qualsevol tipus d'emmagatzematge en el núvol, tipus Google Drive, Dropbox, iCloud, Microsoft OneDrive. Per afegir els enllaços en el cos del missatge de les comunicacions es pot realitzar de dues formes. O bé, copiar l'enllaç o URL de la pàgina web i pegar-lo directament en el cos del missatge de la comunicació, aquesta seria l'opció més senzilla i més còmoda, i posteriorment enviar la comunicació. Així es pot veure un exemple d'aquesta opció. O bé utilitzant el format del hipervincle. Per això caldria obrir les claus, introduir el nom del vincle, a continuació afegir la pleca o barra vertical, que com ja sabem és polsant Alt més el número 1 del teclat, pegar l'enllaç de la pàgina web que desitgem i per últim tancar la clau. A continuació, enviar la comunicació. Així tenim també un exemple de com quedaria aquesta opció, que és una miqueta més complexa. Quant a l'opció de qualificació, en polsar en aquesta opció veurem el llistat dels grups als quals el o la docent imparteix classe i que per tant tindrà disponible per a poder qualificar. En el cas que el docent siga a més el tutor o subtutor del grup, figurarà en primer lloc el grup del qual siga tutor o subtutor. En aquest grup es mostrarà una icona en la lletra T, si és tutor o tutora, o una ST en el cas de ser subtutor o subtutora. Si seleccionaren aquest grup, podrien qualificar tant l'assignatura que imparteix el docent com qualsevol altra de les quals cursa el grup en qüestió. En aquells grups que no siga tutor o subtutor, el docent només podrà qualificar l'assignatura que imparteix. En qualsevol cas, en accedir a un grup es podrà qualificar des de la perspectiva de l'avaluació o des de la perspectiva de l'alumne. Introduiríem una qualificació i a continuació guardaríem les dades. Seleccionem l'opció de qualificar des de la perspectiva per avaluació, ens mostrarà el llistat d'avaluacions disponibles al centre. En aquelles avaluacions que figuren com finalitzades, podrem consultar les qualificacions, però no podrem modificar-les. No obstant això, les que tinguin obertes i disponibles sí que podrem introduir les qualificacions. Podem introduir la qualificació quantitativa, és a dir, de tipus numèrica, directament des de cadascuna de les assignatures. O polsar també aquesta opció on ens mostrarà el rang de valors que es poden utilitzar per a qualificar a l'alumnat en un determinat ensenyament. En el cas d'infantil i primària, també podríem fer ús del que es coneix com a qualificació avançada.
Podem introduir una qualificació a cadascun dels ítems que venen predefinits o fins i tot detallant els objectius aconseguits. No obstant això, si estiguérem parlant dels ensenyaments d'educació infantil o educació especial, podrien afegir una qualificació qualitativa, és a dir, introduir un test tant en l'apartat capacitats com en l'apartat de mesures. I a continuació, guardar. També podré introduir una observació per a cada alumne o alumna segons el contingut i l'avaluació. No obstant això, des de la perspectiva per alumne, abans de començar, podem determinar o seleccionar de quina forma volem visualitzar aquesta informació, si agrupant-la per avaluació o per matèria. En el cas que hagi seleccionat un grup en el qual siga tutor o subtutor, es podrà introduir una observació de l'alumne i avaluació de manera genèrica, no van relacionades amb cap contingut específic. Per a la resta d'ensenyaments, la manera d'introduir les qualificacions és idèntica a la forma que acabem de comentar. Per a cada ensenyament es mostraran els valors de notes que corresponguen segons la normativa vigent que corresponga per a cadascun dels ensenyaments. Els docents de l'ensenyament de música tindran la possibilitat de fer les mateixes tasques a l'hora d'introduir les qualificacions, però només des de la perspectiva per a alumnes. A través de l'opció del dietari, el docent o la docent rebran els avisos que puguen enviar des del centre si és que utilitzen aquesta opció. Aquests avisos, que poden ser sobre comunicacions de claustre, reunions, etc., només seran de lectura, no podran ser contestats. En el cas que existisca algun missatge d'aquest tipus, es mostrarà una icona en color roig, com apareix així en l'apartat de missatges, indicant el nombre de missatges rebuts. En aquest apartat es podran visualitzar els missatges que hi ha previstos per a les següents 2 setmanes. En aquesta opció es mostraran els missatges rebuts que no han sigut contestats ni arxivats encara per part del docent. Al igual que he comentat anteriorment en el dietari, es mostrarà una icona en color roig indicant el nombre de missatges que té pendents d'atendre. Entrant al detall de cada missatge, el docent pot contestar al missatge, introduirien una resposta i la enviarien, o arxivar el missatge. En cas de contestar o arxivar el missatge, aquest desapareixerà de la safata de missatges pendents i s'arxivarà automàticament al grup i sessió de l'alumne-alumna. Els missatges rebuts per el docent poden ser de dos tipus: respostes a missatges prèviament enviats per el docent a web-família o comunicacions iniciades des de web-família pels pares, tutors legals o l'alumnat major d'edat. Aquest últim tipus de missatges únicament poden rebre's si el centre té habilitada la funcionalitat de les comunicacions en el mòdul de secretaria d'Ítaca. En cas que el centre les tinga deshabilitades, no es podran iniciar comunicacions amb el docent des de web-família en cap cas. Ara bé, si el centre les té habilitades, des d'ací, el docent o la docent té la possibilitat de desactivar-les. D'esta forma desactivarien les comunicacions i des de la web-família no es podrien iniciar comunicacions amb vostè, o activar-les perquè des de la web-família puguen iniciar una comunicació amb vostè. Des d'aquesta opció es mostrarà un llistat amb tots els grups, tant oficials com no oficials, en el que el personal docent impartisca classe. Els grups apareixeran ordenats alfabèticament segons el codi del grup, excepte en el cas del grup en què el personal docent siga tutor o subtutor, que en aquest cas es mostrarà en primer lloc. Després del codi del grup, apareixerà el nom que el centre li hagi donat al grup al configurar-lo. En seleccionar cadascun
dels grups, es mostraran les mateixes opcions del menú i amb les mateixes funcionalitats que anteriorment hem comentat des de l'horari de sessions. Una vegada dins d'aquesta opció, podem visualitzar les dades des de la perspectiva per sessió o per alumne. Seleccionant per sessió, s'accedeix a les sessions que el personal docent tinga en el seu horari en el grup en eixa setmana. Pot utilitzar-se el calendari per a situar-se en qualsevol altra setmana del curs. Recorde que els canvis es mantindran en la resta de pantalles. Dins de cada sessió poden realitzar les tasques anteriorment descrites en l'opció d'horaris de sessions. En el cas que el personal docent siga el tutor o subtutor del grup, veurà totes les sessions del grup. En cada sessió està indicat el nom del docent que l'imparteix, menys en aquelles assignatures que siga la persona connectada qui l'impartisca. També és possible passar a la següent sessió o a l'anterior utilitzant els botons que apareixen en la versió d'escriptori o per mitjà del desplaçament lateral en el cas de la versió de mòbil. Seleccionant des de la perspectiva per alumne, s'accedeix a la llista d'alumnes a qui el personal docent imparteix classe en aquest grup. Per a cada alumne podem realitzar les tasques que hem comentat anteriorment en l'opció horaris de sessió. Si el personal docent és tutor o subtutor, a l'accedir a un alumne-alumna, podrà marcar que ha faltat tot el dia utilitzant una única casella. També es poden justificar aquestes faltes marcant una única casella. Tinga en compte que si a l'horari de l'alumne hi ha més d'una sessió a la mateixa hora, el sistema no marcarà cap d'elles per tal de no duplicar la falta. L'usuari podrà marcar posteriorment la que consideri oportuna. Els docents de l'ensenyament de música tindran la possibilitat de fer les mateixes tasques a l'hora d'introduir les qualificacions, però només des de la perspectiva per alumne. L'agenda escolar podran utilitzar les mateixes funcionalitats que hem comentat anteriorment en l'apartat horari de sessions, amb la funcionalitat afegida que en els grups que el personal docent siga tutor o subtutor podrà triar l'opció d'enviar una comunicació a tot el grup de la matèria que imparta o enviar una comunicació a qualsevol altra matèria de la matrícula de l'alumnat del grup. L'opció Informes tindrà disponibles els següents llistats. Entre aquestes opcions també està la possibilitat d'imprimir el meu horari. Tots els llistats corresponents a l'apartat de la tutoria sols es podran consultar si el personal docent connectat és tutor o subtutor. Quant al llistat d'estadístiques de faltes, estarà disponible només per als ensenyaments de primària, ESO i formació professional bàsica. En seleccionar qualsevol llistat, es mostrarà una sèrie de camps que són necessaris seleccionar per a poder imprimir l'informe corresponent. En aquest cas, per exemple, seria possible seleccionar l'esborrany d'una acta d'avaluació buida o amb dades de qualificacions. I a continuació caldria seleccionar uns dels grups. I imprimir. Cada vegada que imprimisca un informe, s'enviarà a la safata d'informes i es generarà un PDF. Miren així a la safata d'informes, on apareixeran els llistats que s'hagin sol·licitat d'imprimir. Aquest es mostrarà un ordre cronològic invers. L'últim que imprimisca estarà el primer. Mentre l'informe s'estiga generant, es veurà en color verd i podrà eliminar-lo polsant l'aspa roja. Una vegada generat, es veurà en color blau i l'usuari ja no podrà eliminar-lo, sinó que s'esborrarà automàticament en la data indicada.
Polsant la fletxa circular podrà actualitzar l'estat dels informes en qualsevol moment. Una vegada generat, el llistat s'obri polsant sobre aquest. Tinga en compte que els informes generats poden obrir-se tantes vegades com es desitge mentre estiguen disponibles. Així doncs, no és necessari tornar a generar un llistat que ja tenim disponible en la safata d'informes. Quan haja d'eixir de l'aplicació, recorde desconnectar correctament polsant des d'ací perquè es tanque la sessió. Gràcies per la seva atenció i col·laboració.